Felicitats, Club 3C! És molt bonic, no?, que de sobte pues, munteu escenaris i de sobte tot és festa. Jo sempre poso l'exemple de que dic, hòstia, no es presenten discos per la tele. I de sobte diuen concert tal, del grup tal, al lloc tal, presentant el disc tal. I llavors surt Club Cultura 3C y dic, clar. Es un poco un contagio de buena energía. Mira, tot el que vingui del número 3 està bé. 3 per 3, 9 anys, veus? Tot lliga. Clubs que promoguin la cultura en aquest país fa molta falta, perquè si no ho fem nosaltres no ho farà ningú. Hi ha prou pals a les rodes que ens posen per mostrar la nostra cultura al món, per tant, per molts anys, però molts anys més de 3C. Trobo que feu una tasca, jo crec que és impressionant. Vaja, fantàstic. Moltíssimes felicitats 3C pels 9 anys i sincerament espero que en siguin molts més. Oi, felicitats! Em sembla magnífic, perquè crec que acosteu la cultura a la gent i li feu entendre que és molt més necessària. Jo en realitat tinc una relació llarga amb el 3T, he fet diversos concerts per 3T i sempre han funcionat molt bé, així que som socis. Felicitats! I moltíssimes felicitats a tots vosaltres. Jo us dono molt enhorabona i us felicito pel 9è aniversari. Sisplau, 9 més i així successivament. Que un club de cultura faci 9 anys és motiu de celebració i per molts anys més. I felicitem a tota la gent del Club 3C que fa una feina formidable. Felicitats pels 9 anys. Felicitats, 3C! Ai. 3. Eren 3, perdó, 3C. Mira que ben buscat això, 3 i 3 i 3, 9 anys. Oh, perfecte. Molts anys. Bravo. Ànims. Moltes felicitats primer de tot i sobretot dir que no pareu mai de lluitar per moltes pedres que us tirin els de dalt. Felicitats pels 9 anys, 9 anys, felicitats. Feu una feina molt ben feta, de veritat. Moltes felicitats 3C. Moltes felicitats al Club 3D per aquests 9 anys i per molts anys més. Moltes felicitats al Club 3C per aquests 9 anys i esperem que ens convideu als 10 anys de l'any que ve, és que serà una festassa ben grossa i esteu tots convidats. Felicitats 3C! Part de les oques grasses, un petó. Un 9 es un número muy importante y que lo disfrutéis mogollón, que saquéis vuestra música de dentro y a TRESC. Congratulations. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Tracy. Happy birthday to you.